Major! Les propostes musicals omplen un any més el Parc Fondo d'en Peixo com un dels escenaris principals de la Festa Major del Prat. Aquest espai del nucli antic ha acollit diverses actuacions i concerts organitzades per la CAPSA sota el nom Músiques al Parc, amb una proposta enfocada a la diversitat d'estils musicals i la presència d'artistes locals. Sí, Músiques al Parc és un espai que durant tot el dia tu pots venir aquí, trobar música, trobar amics, fer comunitat, prendre't un vermut, dinar, sopar i al final un espai de trobada i de descobriment musical. És un espai de música, de gastronomia, de compartir i de trobar-te amb gent que fa molt de temps que no veus, de trobar-te amb la capsa fora de la capsa i de viure la Festa Major. Entre les diverses propostes del dissabte destaca la mostra de músiques locals, l'espai musical antigament conegut com a Melodia, on diferents artistes emergents de la ciutat han tingut el seu espai per mostrar els seus últims treballs i així promocionar el talent local. D'aquesta manera, durant la tarda del dissabte, hi ha hagut el concert de Cava, cantautor pretenc que va portar el seu EP Antes del Fin, Ana Sánchez, amb el projecte musical basat en la salut mental anomenat Aesthetic Anthropology, la banda de rock català Avui Impossible, amb el seu toc de rock clàssic i punk rock. Vine amb mi, t'ensenyaré la profunditat cada segon. I finalment la banda de rock Go Faster, d'estil influenciat amb rock dels 70 i 90 i pinzellades del funk, el blues, el soul, entre d'altres. Sí, els dissabtes per la tarda abans fèiem el Melodia, que era una marató de grups locals. Aquest any hem fet una volta. Hem parlat amb quatre grups de la ciutat perquè puguin tocar una mitja horeta del seu repertori, mostrar el que estan fent aquí a la ciutat els músics i que la gent els pugui descobrir i ajudar-los a arrencar amb la seva creació aquí a la ciutat. Per una altra banda, el swing també ha estat protagonista en les músiques del parc amb l'actuació de Wax and Boogie, formació especialitzada en el boogie dels anys 30, el swing dels 40 i el rhythm and blues dels anys 50. I canviant d'estil radicalment, la cantautora i compositora Rosario La Tremendita va sorprendre el públic assistent amb el seu flamenc transformador amb influències electròniques, o el jazz o el funk. Una artista considerada protagonista de l'última generació del cante hondo i internacionalment reconeguda amb nominacions als Latin Grammys. Finalment, entre les propostes del diumenge, va aterrar l'escenari l'artista de culte valencià, Julio Bustamante, referent del panorama nacional amb el seu pop-folk que porta desenvolupant més de 40 anys amb 18 discos publicats i col·laboracions de referència. Carecen de sentido, no, es algo que parece.